Bueno, bon dia, Carles Ruiz, alcalde de Viladecans. Bon Ens dia. trobem en un lloc molt interessant, no?, per aquests temps que estem ara, que ens trobem de la internacionalització de Viladecans. Viladecans ha fet una cosa en aquest moment de crisi que ha estat impulsar la creació d'espais per atraure empreses. Nosaltres tenim molt clar que una part de la forma de sortir de la crisi que ha de tindre la ciutat és crear llocs de treball i possibilitar i crear oportunitats perquè vinguin aquí noves empreses que generin aquests llocs de treball. Un alcalde rep des d'una persona que s'ha quedat a l'atur o que té un problema amb la vorera o amb les escombraries o amb el soroll al carrer, amb moltes problemàtiques diferents, i rep també una persona, una empresa, un inversor. És a dir, és un canvi tan gran del tipus d'experiències que tens i de coneixements que et donen que et permet comprendre molt bé com funciona el món, en el nostre cas com funciona una ciutat i els problemes que té la gent d'una ciutat. I un alcalde, bàsicament, molta part de la seva feina, com a mínim de la meva feina, és parlar amb gent. I molts dirien, home, doncs això, vaya feina. Home, Quina feina més maca, no? Comunicació. A mi, quan venen els nens a veure l'Ajuntament, que passen tots per allà a tercer, jo sempre els dic el mateix, el més maco d'aquesta feina és que puc parlar amb moltíssima gent, conèixer moltes persones, conèixer els seus problemes, perquè és la manera de poder ajudar-los a resoldre'ls després. Bueno, llavors, retomant una miqueta el tema de l'outlet, a mi m'agradaria preguntar-li per aquests 1.300 llocs de treball que es crearan de manera directa, que molts mitjans de comunicació ho han dit i s'han fet eco d'aquesta notícia. Llavors, això, a mi m'agradaria saber si aquesta gent que vindrà a treballar són viladecanencs, seran viladecanencs, seran joves, seran gent de menys de 50 anys que no troba feina actualment, i si l'Ajuntament també farà una mena de col·laboració, algun acord amb aquests centres perquè aquesta gent pugui entrar a treballar. Mira, aquí, amb aquest polígon que estem ara, treballaran al final unes 5.000 o 6.000 persones. Llocs de treball que ara no té Viladecans i que tindrem aquí. El nostre objectiu és que la major part de la gent que treballa aquí sigui de Viladecans. Per què? Perquè nosaltres un dels problemes que té Viladecans és que la gent que treballa, la major part treballa fora de Viladecans. I nosaltres el que volem és que aquí hi hagi molts llocs de treball perquè la gent de Viladecans tingui moltes oportunitats de treballar amb el seu municipi. I aquí, com et deia, aproximadament seran unes 5.000, 6.000 persones. De tot tipus, perquè aquí tindràs des d'oficines que s'hauran de netejar, que s'haurà de portar correspondència, administratives. Nosaltres el que fem amb les empreses són acords per formar persones que puguin treballar. Per exemple, amb Desigual, el que hem fet ja és un acord de fer la formació professional a Desigual. Que serien com unes pràctiques. Que seran com unes pràctiques remunerades, treballaran aquí, cada vegada treballaran més temps aquí i estaran menys a l'institut. Clar, aquests alumnes que ja treballen aquí, que fan les pràctiques, quan Desigual necessiti més gent, qui entrarà seran els alumnes de l'institut que han fet les pràctiques aquí. Creu que influirà el posar aquí un Desigual i un outlet que la gent marxi cap a baix, tant a comprar com a donar una volta amb la seva família, i llavors el que és el comerç local quedi una mica com abandonat? No, perquè el comerç local, l'oportunitat que hem de tindre és perquè la gent no surti de Viladecans a comprar, primera. Segona, que a més vingui més gent a Viladecans a comprar. Estem parlant només de roba, perquè ni les fruiteries, ni les farmàcies, ni moltes botigues de roba, el tipus de públic i el tipus de producte al que va dirigit és de gamma alta. És de gamma similar al de la Roca, al del Passeig de Gràcia. O sigui, la competència d'aquest outlet no és el comerç de Viladecans, és el Passeig de Gràcia de Barcelona. Però m'entén, no?, que quan dic que els comerços senten aquesta por, ho entén vostè, que tinguin por a... Sí, jo soc fill de comerciants. Jo sé perfectament la por d'una cosa nova que et canvia, que què passarà, aquesta incertesa, perquè tu estàs treballant, tens invertit allà el teu futur, ho tens tot, i per tant, qualsevol canvi, qualsevol cosa nova, és sempre una incertesa. Quina és la resposta? Veure què puc ser millor. Com puc aprofitar això? Com puc jo buscar nou públic, nova manera de vendre? Venen persones noves, com les puc arrastrar? Què puc fer per jo ser més competitiu? I aquesta ha de ser la resposta, i amb això ens ajudarem. Bueno, doncs, alcalde, anem cap a l'escola de l'Enxaneta, no? Millor, a veure què ens espera allà. Sí, estarem millor. Sí, més calentets, perquè aquí fa un fred. Bueno, alcalde, doncs ara ens trobem a l'escola de l'Enxaneta, un supercol·legio, podem dir, no?
Jo quan venia cap aquí amb vostè he vist que era com que estava molt tancat, no? O sigui, era un edifici molt tancat i dic, ostres, no hi haurà llum ni res, però clar, ara em trobo aquí i, bueno, això és superguai, no?, com diguéssim. I a més, m'he trobat, doncs, algunes disfresses dels nens que aprofitem que és carnaval, que són ecoeficients. Aquesta escola és la darrera que s'ha fet a la ciutat i és una escola que va fer l'Ajuntament perquè la Generalitat no tenia recursos i els va adelantar des dels ajuntaments, i la característica que té precisament és que genera més energia de la que consumeix, fins i tot una part d'aquesta energia la aporta al pàrquing que tenim al costat municipal, on hi ha l'endoll per vehicles elèctrics també que Mira, ho aprofitem tot a Viladecans, no? Sí, és un exemple de sostenibilitat d'escola i que la disfressa de Carnestoltes sigui precisament una placa fotovoltaica, doncs té molt de mèrit. Ja té molt de mèrit, el veurem a les carrosses en aquest Carnestoltes. Voldria saber si és partidari d'una educació pública o bé privada, concertada. Hi ha formes diferents de gestionar l'escola, crec majoritàriament amb un sistema públic, però crec que el que és important sobretot és que aquest sistema públic sigui un sistema eficient i sigui de qualitat. Jo crec que amb els últims anys, sobretot el que s'ha aconseguit a Viladecans és que l'escola pública estigui a un nivell molt alt de qualitat. En aquest sentit, a mi em consta que hi ha un pla local de millora d'èxit de l'educació, però m'agradaria saber una miqueta més en què consisteix, perquè no em puc creure que consisteix només en vigilar els nens que no facin campana, no? Això, evidentment, no. Nosaltres el que tenim molt clar que el que no pot passar és que hi hagi el pla de l'Ajuntament, el pla de la Generalitat i el pla de cada escola. Aquí hem de tindre un únic pla d'èxit escolar per Viladecans, que ja portem treballant des de fa temps a la Generalitat. El que passa que no ho havíem sistematitzat fent un document, fent un projecte únic. Ara ho hem fet. Hem posat tot el que estem fent conjuntament, tot el que estem fent amb els centres, ho hem posat per escrit, ens hem ficat uns indicadors, és a dir, uns objectius a complir, i el que volem és veritablement que la qualitat de l'educació a Viladecans, que com he dit abans ha millorat moltíssim, tinguem tots uns objectius compartits. Ja que estem a l'Enxaneta, una miqueta doncs som una Smart City, Viladecans, i estem en una Smart School, per tant, jo sé que hi ha aules digitalitzades, amb les pissarres com tenim aquesta. Em pot explicar una mica com funciona aquesta meravella de pissarra? Sí, perquè jo a la meva escola mai he pogut tenir una pissarra així. No, però podries aprendre de seguida. Ells ho fan molt ràpid. Jo sempre dic en broma que Viladecans és l'única ciutat d'Espanya en què tots els nens volen sortir a la pissarra. Perquè clar, és que per ells és un joc, és un joc. Funciona molt com un iPad, de fet. És un sistema que el que fa és projectar els continguts a la pissarra, com una pantalla d'ordinador, i només que és tàctil, i amb el dit hi pots escriure, pots borrar el que escrius, pots amb el dit senyalar, i el que fa és que els continguts de la classe, diguem-ne, siguin més participatius, i a més que els professors ho puguin treballar, perquè el més important de les pissarres digitals és que ens ha permès generar una xarxa dels professors, de la gent dels centres, que ells creen i treballen els seus continguts. Han vingut més empreses gràcies a que tenim la fibra òptica? Sí. La fibra òptica és un element de competitivitat per Viladecans. Nosaltres vam ser la primera ciutat d'Espanya en tindre fibra a casa de la gent a 100 megas. De les nostres... Això ho vam fer a través de l'Ajuntament, perquè les operadores aquí no invertien. I el que vam veure que era un element de futur, que clarament si nosaltres com a ciutat érem capaços de donar aquest servei a les empreses de Viladecans i evidentment als ciutadans de Viladecans, era un element de competitivitat molt important per la ciutat. El fet d'estar a Viladecans suposa un plus per moltes empreses d'estar en un altre polígon, en un altre lloc al voltant. Evidentment, a part d'això, nosaltres estem molt ben situats, a l'aeroport, l'autopista, a Barcelona, però aquest element de competitivitat afavoreix que moltes empreses que estan al costat nostre o que estaven a Barcelona estan venint a Viladecans. Bueno, dit queda, no? Llavors, que totes les empreses que ens estiguin escoltant, que vinguin, que tenim fibra òptica i moltes més coses, hi ha oportunitats. Bon alcalde, doncs ens despedim aquí a l'escola de l'Enxaneta, fins aquí, i anem cap a la plaça de la Constitució, que ens espera una nova plaça nova, no? Que estem aquí en una estupenda plaça del barri de la Montserratina, que recentment s'acaba d'inaugurar, com qui diu, no? Com se sent en aquesta plaça vostè? Jo he viscut molts anys aquí al costat d'aquesta plaça
i crec que el que hem aconseguit és crear un espai on es pugui trobar la gent del barri, on tots els veïns puguin trobar tant activitats, com és el cas del Casal, com també aquest espai tan obert amb els espais per nens, amb activitat comercial, la que n'hi ha ara i la que n'hi haurà, i crec que el que hem fet és que veritablement això sigui un centre del barri. Ja ho era, històricament, però era una plaça molt difícil. Era difícil de trobar-te perquè tenia molts racons, de mantindre-la, de que fos un espai... En un barri tan construït com és Montserratina, jo crec que també cal un espai així net, ampli, que puguis respirar, i crec que això s'ha aconseguit amb aquesta plaça. Tranquil, no, diguéssim? Sí, un espai de tranquil·litat, on trobar-te amb la gent. Jo crec que serà un espai molt agradable pel barri i que el barri necessitava. Què és el que a vostè li ha impulsat, no? Les ganes de lluitar per aquest projecte, d'aquest nou casal, els pàrquings, el Mercadona, el mercat municipal? Què l'ha fet aixecar-se cada dia, no? I dir, ostres, tirem cap endavant aquest projecte? Nosaltres, és que Viladecans ha canviat molt en els últims anys i Viladecans s'ha millorat en barris nous, en zones d'activitat econòmica, que ens estan venint empreses molt importants a Viladecans, és a dir, cada vegada més la ciutat com a tal agafa un nom, agafa un prestigi, agafa un orgull, i nosaltres la nostra preocupació sempre ha estat com podem fer que els barris antics de la ciutat no quedin fora d'això. I aquest ha sigut el que ens ha portat a fer aquesta inversió en tots els carrers del barri, amb aquesta plaça, intentar buscar aquesta qualitat que ha de tindre tota la ciutat. Unes parts, perquè són noves, la tenen d'una manera, i altres parts que tenen també el seu encant, no? Hem de buscar aquests elements que li donin aquesta qualitat de ciutat. Segons vostè, què és el que nosaltres necessitem a Viladecans? Jo crec que Viladecans necessita més confiança en nosaltres mateixos. Tenim molts reptes de futur, però Viladecans s'està preparant molt per poder tirar endavant. I jo crec que depèn de tots, de la gent jove que està invertint en projectes personals, empresarials, en formar-se per poder treballar. Saps el pitjor d'aquesta crisi? L'altre dia llegia un estudi amb el que es deia que diner no n'hi ha menys diner. Hi ha tant o més que abans. La diferència és que abans el diner estava més repartit i ara els que tenien més tenen molt més i els que tenien menys tenen molt menys. Una desigualtat més ampla. I això és una desigualtat, és el que està generant aquesta crisi. El pitjor de tot és aquesta desigualtat. La nostra gestió a l'Ajuntament, la de tots els que administrem la gestió pública, ha de ser precisament aquest l'objectiu, la desigualtat. Per nosaltres és anar cap enrere i nosaltres no podem anar cap enrere. I l'element de la desigualtat és l'únic que ens pot fer anar cap enrere. Com vol lluitar l'alcalde contra aquestes desigualtats? Saps quin és el departament que té més treballadors a l'Ajuntament de Viladecans? Quin? Normalment la gent diu la policia, la brigada, són els serveis socials. Tenim més de 120 persones i d'aquestes 120 persones, la major part són treballadors familiars, són persones que van a casa de la gent a ajudar-la. I jo crec que és una de les feines que fem més importants en aquest sentit. L'administració, un ajuntament o l'Estat, serveix per millorar la vida de la gent i serveix per millorar la vida de tota la gent, no només d'una part de la gent. Jo no crec que aquí hi ha unes oportunitats i qui pugui que les agafi. Crec que a la gent se li ha d'ajudar, no tothom surt igual amb una carrera, tothom surt de diferents posicions i se'ls ha d'ajudar. No només basta tenir les oportunitats, s'ha d'ajudar la gent a que pugui accedir veritablement a les oportunitats. Jo crec que hem de procurar, i això és un objectiu que tinc molt clar per la propera legislatura amb aquest Ajuntament, que hem d'intentar apropar més la gestió a les barris, a la gent, de donar-los eines perquè ells puguin també col·laborar amb nosaltres en solucionar els problemes. Durant molts anys la gent s'ha acostumat a que l'Ajuntament donava serveis, que les administracions donàvem serveis. Era còmode, no et tenies que preocupar, però jo crec que nosaltres hem d'empoderar la gent, hem de ser capaços de donar instruments perquè ens ajudin també a resoldre els problemes. Molts problemes es resolen amb la col·laboració de la gent i serà més fàcil i podem previndre millor també. I jo crec que és el repte que tenim a la ciutat en els propers anys. Molt bé. Bueno, doncs, moltíssimes gràcies, alcalde, per atendre'ns un dissabte al matí amb aquest fresquet que fa, no? I res, doncs, bon cap de setmana i que li vagi tot molt bé i molta sort també. Moltes gràcies a tu. Encantada.